premsa de presentació de tots els actes vinculats a la Manresa 2022 per aquest any 2021. En primer lloc, m'agradaria donar les gràcies a tot l'equip de turisme, de Fira, de Manresa 2022, que ens ha acollit en aquest espai magnífic i que ens ha preparat doncs, aquesta presentació en un espai tan bonic i tan adequat. Avui és un dia important perquè donem el tret de sortida a aquests actes del 2022 que ja arriben a l'any aquest de commemoració del 500 aniversari de l'estada de Sant Ignasi de Loyola a la nostra ciutat. És una efemèride que té un relleu internacional molt important perquè és un referent internacional, Ignasi de Loyola, una persona d'aquestes del segle XVI, conjuntament amb tots d'altres, van reformular el pensament, el món en aquell moment. No? Va fer-ho Luther, va fer-ho Calví, i va fer-ho Ignasi, ho va fer a Manresa, ho va fer a la nostra ciutat. És aquest moment de la reforma, de la contrarreforma, i és un moment important, 500 anys després, en una pandèmia mundial, un moment també de transformació, d'emergència climàtica, de transformació social, doncs poder aprendre aquesta efemèride per també repensar tots aquests valors. Dèiem que és un moment per projectar la ciutat i ho aprofitarem, tot aquest any 2022, tots aquests anys que hem anat preparant-ho. Aquest any 2021, que ja és a les portes de la celebració del 2022, i ho volem fer per millorar la ciutat, per totes aquelles persones que hi vivim, però per totes aquelles persones que també volem que ens vinguin a visitar, sigui el 2022 o sigui a partir del 2022, perquè el 2022 només és una excusa a partir de la qual comença tot. És unir l'impuls definitiu per projectar aquesta ciutat al món. El 2022 serà un any important, amb moltes accions rellevants que estem treballant amb una gran il·lusió, però que avui no us explicarem, perquè avui us hem d'explicar des del 2022. Esperem poder fer-ho aviat, aviat presentar-vos aquest any de la commemoració, un any en què, com potser també us pregunteu, doncs, si tenim més novetats sobre la visita del Sant Pare. No en tenim més, però continuem treballant i el més important és que no hi ha hagut una negativa, sinó que de moment tots els aspectes, tot el que ens ha anat arribant per part de la Santa Seu, per part del mateix cardenal que ha fet declaracions els últims mesos, doncs continua sent que el Papa Francesc, el jesuïta més important segurament després de Sant Ignasi, aquest referent en el pensament, referent de la líder espiritual a nivell mundial, doncs és evident que donaria un impuls molt important al projecte, la seva presència a Manresa, per tant, continuem treballant i tots els inputs que hem rebut de moment han estat positius. No només això, sinó que aquest és un projecte que estem treballant, que hem parlat amb altres referents internacionals, com pot ser, i s'ha comunicat, amb el Premi Nobel, el doctor Pérez Esquivel, o amb l'exsecretari general de les Nacions Unides, Federico Mayor Zaragoza, persones que també són clau en aquest projecte. El 2022 és una fita en la que fa molts anys que s'hi està treballant, però, com deia, no és un final, sinó que és un inici per que aquesta ciutat tingui una projecció internacional diferent a nivell cultural, a nivell turístic, a nivell patrimonial, a nivell paisatgístic també, per treure tots aquells valors que tenim. I no només això, sinó que amb motiu d'aquesta commemoració, doncs ja des de fa anys s'està treballant en la transformació física de la ciutat. Per tant, ens deixa ja aquesta commemoració molts aspectes rellevants. El nou Museu del Barroc, que hem de poder inaugurar el 2022, la transformació impressionant que ha partit
que ha patit tot aquest seu entorn, la via Sant Ignasi, el carrer Sant Marc, la plaça Sant Ignasi, la baixada dels drets, tot l'entorn de la Fàbrica Nova, són també excusa per transformar la ciutat. L'espai 1522, el Teatre Conservatori, les obres d'adequació del pont del Pou de Llum, aquest mirador fantàstic, el camí de la Creu del Tort, en què ja estem a punt de començar a treballar en el projecte i que esperem que el 2022 puguem executar. Les adequacions que s'han fet, el camí de la Cova, el camí del Cardener fins a Santa Caterina i també tot aquest espai de la Torre Santa Caterina que volem millorar, aquest punt d'arribada del camí de Sant Ignasi a la ciutat i doncs on veiem tota aquesta façana monumental. La passera de vianants que ja es va fer al Pont Vell, del Pont Vell i l'estació de la Renfe, l'ascensor de la plaça Major, que ha tingut una acollida impressionant. El carrer del Bau és un element patrimonial de primer nivell i que ara mateix doncs, hi estem intervenint. Hi ha altres actuacions que es van fer ja molt a l'inici, a la capella de Sant Ignasi Malau, al Pou de la Llina, un total gairebé de 14 milions d'euros. 14 milions d'euros que s'han invertit al centre històric en tots aquests elements ignasians que són punts de referència patrimonials, però que en definitiva han servit per millorar tot l'espai físic i també alguns equipaments. No només això, també ens queda per la ciutat. Aquest treball ens ha portat aquest impuls a la promoció exterior, com deia, que ha de beneficiar a sectors vinculats al turisme, però també a la restauració, sectors que en aquests moments ho estan passant tan malament. I per tant, és un element que a tenir en compte, poder aprofitar aquesta sortida de la crisi amb la Manresa 2022, aquesta projecció exterior, per donar també una empenta al sector turístic de la restauració de la ciutat. I també, i per acabar, i abans de passar la paraula al Joan, ens queda tot aquest pòsit de la transformació més personal, més interior i col·lectiva. Tots aquests actes, esdeveniments, tot que fan referència a la transformació de les persones, transformació social, transformació cultural, dinamització educativa, cultural, artística, que ja fa molt temps que estem treballant i que per l'any que ve també hi ha un capítol exprés per treballar en l'educació, en la cohesió social, en els valors de l'esport, etc. Jo ho deixaria aquí i per tant passaria la paraula al Joan Calmet, regidor de turisme i responsable doncs, de la preparació d'aquesta empresa 2020. Molt bé, Marc. Moltíssimes gràcies per aquesta contextualització tan correcta, perquè és important saber d'on venim i fer una mica de memòria, sobretot quan tenim entre mans un projecte de llarg recorregut com és el Manresa 2022, ja l'hem corregut per darrere, venim de molt lluny, però com deia el poeta, no recordo quin, anem molt més lluny encara. Per tant, com ja has dit, el 2022 és un punt d'inflexió i és on començaria tot, no? Recordant aquest d'on venim, no sé on éreu vosaltres el 5 de març del 2020, però em sembla que la majoria ho estàveu als carrils, en una gala, en la qual presentàvem totes les activitats de l'any 2020 vinculades al projecte 2022. Bé, al cap d'una setmana ens confinaven a tots, el dia 12 ens confinaven a tots i entràvem en aquesta dinàmica tan complexa i que tant ha complicat la vida a tots nivells de tots nosaltres. No? Però la voluntat del govern municipal i els esforços que hem dedicat tot aquest any han estat en la línia de que continuar fent les coses. La vida continua. S'han de fer d'una altra manera, ens hem de reinventar, hem de tenir la flexibilitat i la imaginació suficient com per plantejar les coses d'una altra manera i no deixar-les de fer. I amb aquesta voluntat, malgrat tot, es va fer una festa major. I amb aquesta voluntat, malgrat tot, es va fer unes festes de Reis. No va ser una cavalcada, però va ser un campament. I amb aquesta idea, malgrat tot, es va fer, malgrat tot, la llum.
Per tant, malgrat tot, el Manresa 2022 aquest any vol ser present, entre altres coses, perquè ja us hem dit en una altra ocasió, és aquest pacte del 21, 22, 23, que nosaltres ja el visualitzem com una unitat. De fet, el 22 ja hi som. Llavors, què farem aquest any? Home, aquest any hi ha doncs, tot un seguit d'activitats d'aquestes que en diem de continuïtat, que algunes van començar el mateix 2014, estic pensant en els Sons del Camí, per exemple, i algunes s'han anat incorporant en aquests últims anys. Aquesta ha estat la filosofia del projecte. Sortint d'un pla director que traçava molt bé el camí a seguir, anar incorporant contingut i anar incorporant activitats. Per tant, de les activitats que farem aquest any 2021, en destacaré en un primer moment les dues noves, diguéssim, que ja són coses que comencen el 21 però continuaran el 22. La primera i important, novetat absoluta, és tot el que farem a l'entorn de la figura de Jorge Enquadis. Hem parlat altres vegades d'aquest artista, que per alguns, si ho reconec, doncs era poc conegut abans d'entrar en el projecte i que després, a mesura que ho hem anat treballant i sobretot que hem parlat amb les persones que realment entenen, hem pogut descobrir que era un personatge absolutament transcendent, amb amor transcendent en el món de l'art contemporani. De fet, la figura de Bois que es reivindica a partir d'aquesta transformació que ell considera que és molt similar a la que va patir Ignasi de Loyola, militar, la guerra, el fereixen, no es mor, pam, pam, i ell fa aquest paral·lelisme que després el sigui durant tota la seva vida, és fonamental en l'àmbit de les arts, bàsicament, dintre del que és el projecte Manresa 2022. Afortunadament també passa que aquest any 2021 és el centenari del seu naixement. I aquí, i això ens demostra la transcendència del personatge, hi ha una moguda o un conjunt d'activitats o un conjunt d'iniciatives a nivell mundial, no a nivell madrasà, no a nivell català, no, a nivell mundial. I aquí hi ha tot un seguit d'institucions vinculades a les arts plàstiques contemporànies de tot el món que reivindiquen la figura de Bois i que aquest any faran activitats. I amb tot aquest conjunt de poblacions i de ciutats de tot el món, Manresa hi és present. Per tant, aquí tenim un element de projecció absolutament brutal i absolutament importantíssim. Ho fem, òbviament, amb la regidoria de Cultura, que és el que entén doncs, d'aquests temes, amb l'Anna Crespo i el seu equip, i ho fem amb el Pilar Barcerisses, que va ser la persona que en el seu moment ja va ser comissària i referent en tot el tema de Bois quan fa 25 anys es va fer aquelles accions aquí a Madrid. Això seran un seguit d'activitats que ben aviat les podrem explicar en una roda de premsa específica, tot el que fa referència al Don de Bois, perquè s'estan acabant de lligar coses, i com que la pandèmia, amb això i amb altres coses, però amb això, també ens condiciona molt a l'hora de fer contractacions, a l'hora de fer viatjar gent, a l'hora de portar persones, sempre preferim apurar una mica l'hora d'explicar què farem i què podrem fer perquè probablement d'aquí dos mesos es puguin fer unes coses que avui en dia encara no sabem que les podem fer. Per tant, us demanem aquesta comprensió a l'entorn dels que portem les activitats. No? Una segona activitat també de l'any que ve, però que comença de forma important aquest any, és el que en diem Vots pel Canvi. Vots pel Canvi és una activitat de l'àmbit de la transformació personal, per dir-ho així, i del desenvolupament comunitari. M'explicaré. Aquesta activitat, que gira a l'entorn de la figura del bàsquet, que segurament us sona perquè s'ha fet en altres ciutats amb un èxit notable, agafa col·lectius de persones de tot tipus, i quan dic de tot tipus vull dir de tot tipus, de color de la pell, d'edat, de gènere, de tot tipus, les posa en comú i a partir del treball que es fa a l'entorn de la música i del bàsquet fan un treball de reconeixement mutu i de reconeixement personal, que té com a objectiu final doncs la millora i la transformació de les persones cooperatives. Això que es havia de començar aquesta primavera, de fet es havia de començar ara, ho hem traslladat més cap a l'estiu barra tardor, perquè això s'ha de fer col·lectivament, en grup, i com que les mesures doncs, de relació entre les persones encara són les que són, doncs ens hem d'anar adaptant amb aquesta cintura que abans us comentava. Però és una de les activitats de l'any 22 que ja posem en marxa aquest dia. Aquestes serien novetats absolutes. Altres que no són novetats absolutes, perquè ja les coneixeu, però que aquest any doncs, tornem a fer,
vinculades al projecte, per exemple, en l'àmbit de la música, doncs, destacar els Sons del Camí, que ja el coneixeu, que és aquest cicle de músiques amb ànima que fem durant les festes de Sant Ignasi, la segona i quinzena de juliol, i que nosaltres pensem que aquest any en fem una vegada més una edició d'autèntic luxe. Seguint amb la filosofia global del projecte, que és poc a poc i bona lletra, vam començar amb unes primeres edicions més tranquil·les, hem anat pujant de nivell, qualitatiu, quantitatiu, econòmic, fins i tot, i ja portem, jo crec, que els tres últims anys ja ens hem posat en un nivell, home, molt digne, molt digne. I aquest any és, bueno, jo en dic de luxe, i de fet quan l'altre dia mirava el Marc, jo no me'n penso perdre ni un dels concerts d'aquest any, però està bé, no? A més, aquesta transversalitat d'intentar arribar a tots els públics. Duquende amb Chicuelo, dues primeres espases, primeríssimes espases de l'àmbit del flamenc. Es fa poc flamenc, la Marteja. Però si nosaltres hi podem entrar a través del projecte, aquí estem llançant un missatge molt clar, també. Maria Arnal i Marcel Vallès. Contemporaneïtat absoluta. Els top, en aquests moments, de la música contemporània a nivell de país. Acaben de treure un disc, estan sol·licitadíssims a tots els festivals i nosaltres els tindrem a Manresa, la Mar dels Sons. Xavier Sabata, un contratenor amb una projecció internacional brutal, brutal, que en aquests moments també està sol·licitat per totes les sales de concerts de mig món. Andrea Motis, amb un llarg recorregut, tot i que és molt jove, ja la coneixem, la Bet, producte, si se'm permet dir així, producte quilòmetre zero, local, que té metres de nisou, per tant, jo crec que estem oferint una edició xulíssima. Sons del Camí, 8a edició, és l'any de la consolidació, indiscutible, i en l'apartat de la música es complementa amb les activitats de l'espai Ànima, que recull aquesta música més tranquil·leta, més purament espiritual, i que es fa doncs, a Sant Andreu, i es complementa també amb Espurnes Barroques, que és aquell festival, aquell cicle que no organitzem a Manresa, però el qual Manresa forma part i que també ens ha ofert unes actuacions absolutament de primer nivell aquests últims anys. En la part artística, la part de l'art, home, nosaltres apostem decididament pel cicle 15-22. És a dir, aquest cicle de petit format, que és una iniciativa 100% des de l'equip de treball de Manresa 2022, que intentem que es pugui fer a l'espai 15-22, aquest últim any no va poder ser perquè hi havia obres, però aquest ja hi tornarem a anar, barreja disciplines, aquest any doncs, ens centrarem bàsicament entre la música i el moviment, també amb persones de primer nivell. Jo ho faig així sense mirar, suposo que aquí darrere van passant pantalles, no? Perquè podríeu estar fent la perla, però la perla no és el cas. Molt bé. Vale, doncs el 15-22, aquestes dues actuacions, que també doncs, tirarem endavant. És un projecte singular, és un projecte que no es fa tot arreu, és un projecte que té aquesta virtut, que a vegades és una pega, que és petit format, el que vol dir que quan hi hem posat un màxim, no sé, de 50 persones i mesures Covid ja m'ha de veure-ho, s'ha acabat, bueno, sol alt, no n'hi caben més, però jo crec que això també li dona una singularitat i li dona un prestigi que és xulo. Tornarem a fer, si no hi ha res de nou, jornades gastronòmiques. Entenem que també el tema de l'astronomia és un element vital de projecció i d'atractivitat en una ciutat i en una comarca que té productes quilòmetre zero de primeríssim nivell i que pensem que l'experiència de les tres edicions anteriors ens anima a continuar endavant. Aquest any ho farem amb un equip renovat, amb una professionalitat absoluta, amb voluntat de que les jornades gastronòmiques a l'entorn del camí més llarg del projecte puguin esdevenir en un futur, per exemple, un referent com ho és a Girona, doncs el Fòrum Gastronòmic de Girona. Tenim una molt bona festa gastronòmica el dia de la Festa del Tomàquet, tenim una segona molt bona festa gastronòmica a l'entorn del vi amb la Fira Viva, si aquí n'hi poguéssim posar una que ho complementés tot, ja seria, doncs extraordinari. En l'àmbit dels esports, un any més farem marxa del Pelegrí, la marxa del Pelegrí és una cosa absolutament consolidada, funciona, només hi ha el pero de saber en quines condicions el podrem fer doncs, pel tema del Covid. Però fins i tot l'any passat amb Covid vam fer grups reduïts, va funcionar i tenim ganes de repetir-ho. I aquest any inclourem, esperem ja d'una forma definitiva, la Ignasiana BTT,
aquesta prova en bicicleta de muntanya des de Verdú fins a Manresa, recorreguent les últimes etapes del camí ignasià. Hi ha una molt bona coordinació amb Verdú, que estan entusiasmats, hi ha una molt bona coordinació amb Cervera i amb Igualada. En tenen ganes, ho veuen com una oportunitat, i per nosaltres i pel projecte representa posar el camí ignasià, doncs, també posar-li el focus, no? dotar-lo de contingut. I finalment, i no per allargar-ho molt més, parlar del tema que potser hauria d'haver estat al principi, però que ens podem parlar al final, que és el tema de valors i pensament. És a dir, aquí hem parlat de gastronomia, hem parlat d'oci, hem parlat de lleure, de cultura, d'esport, però al final aquest és un problema, és un projecte que ens parla, doncs, de la transformació, del canvi personal, i que va a potenciar tot un seguit de valors que en el seu moment, doncs, es van consensuar en tots els grups de treball que eren importants. I tot això es concreta en l'Ignàbora. Ignàbora són aquest cicle de conferències i activitats que aquest any, per primera vegada, farem de forma conjunta amb aquell grup nascut a Manresa que es diu Inspiració 2022. Ells han fet una programació d'activitats per tot l'any amb 9 activitats, vull dir, completíssim, amb unes ganes que tenim tots de que això funcioni i un convenciment absolut de que funcionarà, i que ens va molt bé perquè al final el projecte neix on neix. I neix de la figura d'Ignasi, que és un home que es va transformar i que d'aquesta transformació en va sortir tot el que ha vingut després. Home, el projecte s'hi ha de referir de forma especial en algun tema, i aquest tema és el que hi té, doncs, l'anclatge absolut i definitiu. I jo potser ho deixaria aquí, i si hi ha alguna pregunta, us donarem un dossier que ha preparat els nostres equips de comunicació i de l'Oficina de Turisme conjuntament, que és molt complet, i restem a la vostra disposició per allò que vulgueu, si és que voleu. No, heu comentat al principi que el que es farà el 2022 no ens ja en parlarem, però una miqueta la línia seria aquesta que seria l'any vinent. No, la línia a seguir és aquesta perquè és la que és, és a dir, no n'hi ha d'altre, no ens podem inventar el que no és. El que sí que aquestes línies de treball accepten tot tipus d'iniciatives. És a dir, quan parlem de valors, el concepte és tan ampli que aquí hi caben moltes coses. I d'aquestes moltes coses, en el procés de participació que ha acompanyat el projecte aquests últims anys, doncs se n'han concretat unes quantes, no? I en les xerrades aquelles que vam fer amb les comissions de treball, amb l'Hora 2022, amb les matinals de la cova, totes aquelles persones que hi van participar van deixar anar coses. Nosaltres el que vam fer va ser un filtratge, una liquidació de totes aquestes coses per veure quines ens semblaven més interessants, tant des del punt de vista de la participació de persones, que seria que poguessin interessar a un ampli nombre de persones de la ciutat i de fora, com aquelles que potser, sense ser tan majoritàries, conceptualment o a nivell de projecció ens podien anar bé. I en aquesta línia, doncs, el que us presentarem, espero que abans de l'estiu, segur, vaja, doncs és un seguit d'activitats, totes elles amb un contingut, jo el definiria com de transcendent, és a dir, d'aquestes que deixen posi. I llavors també hi ha coses, doncs, de l'aspecte, doncs, més festiu, participatiu, en què les entitats de la ciutat, doncs, hi puguin tenir, doncs, un protagonisme, etc etc. Jo crec que hem aconseguit un mix que agradarà i que funcionarà molt. Sí, no, jo, és a dir, jo he començat parlant d'aquesta efemèride de 500 anys d'un moment de canvis importantíssims a Europa, al segle XVI, no? I que estem al 2000, al segle XXI, on també hi ha un conjunt de canvis a nivell mundial molt importants, canvis socials, canvis en la mobilitat, en com ens relacionem, en el dispendi energètic, no? Estem davant d'una crisi climàtica impressionant. No tindria cap sentit no aprofitar una efemèride que justament va de repensar el món al segle XVI per no repensar també el món al segle XXI. Nosaltres, és evident que treballem en diferents eixos, i l'eix de la cultura, del lleure, de la gastronomia, perquè som mediterranis i ens agrada molt menjar i passar-nos-ho bé i riure i escoltar música, no? Però no tindria cap sentit si tot això, si no hi hagués
aspectes, uns eixos molt importants en què reflexionessin sobre la transformació social, sobre els valors, sobre l'educació, sobre com afrontem aquesta nova era en tants sentits, en el sentit de la sostenibilitat, del clima, i també dels canvis socials tan profuns que estem vivint. Vivim en una societat que ara hi ha moltíssima gent que no té les necessitats bàsiques cobertes, on no té habitatge, on els moviments al món són impressionants, som una societat que no es estanca, sinó que convivim moltes realitats diferents, moltes cultures, moltes religions, moltes tradicions. Per tant, és un moment també d'aprofundir en tots aquests aspectes socials tan importants. Ja has dit el tema del Sant Pare, però demanar si com a Ajuntament teniu previst fer un últim intent. No deixem de fer-los, de fet, tot allà on podem, i anem insistint, bé sigui amb la comunitat de jesuïtes, bé sigui amb el cardenal Omella, que és la persona segurament més propera al Sant Pare. No se'ns escapa a ningú que l'any que ve es compleixen diverses efemèrides. No només hi ha els 500 anys de l'estada de Sant Ignasi a Manresa, sinó que és l'aniversari de Santa Teresa d'Àvila també, i que per tant des d'Àvila també s'ha fet aquesta petició. És Sant Jacobeu a Compostela, i per tant també s'ha fet aquesta petició, i per tant s'articula un possible recorregut Manresa a Vila Compostela. Tampoc no se li escapa a ningú que fa pocs dies el papa va ser a l'Iraq, un país amb dificultats molt grans, i que per tant si ha pogut anar a l'Iraq, doncs entenem que potser també podria venir, i a més en millors condicions, perquè esperem que l'any 2022 estiguem millor. De fet, esperem que a partir de l'estiu tot comenci a fer baixada i que anem millorant si arriben totes aquestes vacunes. Per tant, estem segurs que l'any 2022 podem fer aquesta celebració amb les majors condicions. Gràcies. Sí? Doncs moltíssimes gràcies.